Aquest cap de setmana la ciutat de Palma ha participat per segon any consecutiu en el festival James Walk, un esdeveniment que s'ha celebrat a més de 200 ciutats de tot el món i que té com a objectiu reflexionar sobre el model de ciutat i reivindicar la recuperació de l'espai públic. En aquesta segona edició a Palma s'han realitzat un total de 12 rutes. Totes s'han fet per zones o barris de la ciutat afectades per diferents problemàtiques. Des d'un recorregut pel barri de Sant Gotleu per entendre el context, o un altre pel barri de Santa Catalina per posar-se a la pell dels veïnats que viuen les molèsties de l'oci nocturn. La finalitat del James Walk és generar debat entre els ciutadans i reivindicar l'ús de l'espai públic. Se tracta de crear un espai de reflexió perquè els veïnats i veïnades dels nostres barris, de les nostres ciutats, parlin de lo que estimen, de lo que no estimen, de lo que els agradaria de cada una de les seves respectives zones. Entre les 12 rutes del programa hi han participat més de 400 persones. Aquesta ha estat la darrera, un passeig pel barri de la Soledat. La Soledat és un mosaic, és una suma de diferents realitats i d'aspectes que en molts casos són desconeguts i que la gent no coneix, i per això intentem que mitjançant aquesta ruta la gent conegui una Soledat diferent a la que està acostumada. Una opció per conèixer la diversitat de la ciutat i debatre sobre el model dels diferents barris i els seus problemes.